llevo. Joder. Por aquí, por aquí. Ya voy. Ya voy, ya voy. ¡Vamos! Menos mal que asaltan, que asaltan como una yebra, hostia. Si no, si fue la bota sobra, Aquí se te cae la mierda. Es igual, tío, que al fin sin la moto, vamos. ¡Vamos! Álvaro, coño. Això de tornada, els que passen cap allà passen per aquí, no? Sí. Ah, clar, per fer una baixada i tornen a pujar, no? Bueno, fan una volta més llarga, la lien una miqueta més per allà i després al cap d'una estona tornen a passar per aquí. Per exemple, el que ha caigut aquí ara encara no ha passat per aquí. Ah, vale.